aquesta activitat partirem d'un document de text en format PDF. Aquí podem veure des de l'estudi digital com obrim un portable Foxit Reader per poder visualitzar aquest document nostre PDF que ens servirà de referència. Es tracta d'un manual de com georreferenciar una foto. El segon pas serà l'exportació a PDF. Per això, com podem veure aquí des de l'estudi digital, farem servir una aplicació SWF Tools. Aquí la tenim. Aquesta aplicació, el primer que farem és obrir el document en PDF que farem servir de mostra. Des del menú fitxer obrim aquest document PDF i automàticament podrem veure com s'incorporen les diferents pàgines del document. No ens caldrà per aquesta vegada modificar la configuració i ja procedirem a fer l'exportació a SWF, com aquí podem veure, indicant el nom definitiu. Després de l'exportació, si ens adrecem a la carpeta on hem gravat el fitxer, veurem que tenim tres fitxers. Per una banda, el PDF inicial, d'altra banda, l'objecte SWF en flash obtingut i finalment l'HTML. Si ara visualitzem l'HTML, que és el que estem fent, podem veure com tenim el document digital inserit en aquesta pàgina. Si amb el botó dret visualitzem el codi, podem veure quines són les instruccions que haurem de copiar i posteriorment insertar a les nostres pàgines web després d'haver fet la pertinent personalització tant de l'adreça del fitxer flash com de les mides i característiques. Aquí us plantegem la possibilitat d'inserir el document digital dintre d'un curs de Moodle. Per això, des del mateix estudi digital, com aquí podem veure, tenim contemplada ja l'opció d'arrencar el servidor Moodle en local, des de l'USB. Com cliquem a l'opció, aquest servidor es posarà en marxa i des del navegador, com podem veure, clicant o indicant l'adreça localhost podem accedir al nostre Moodle. Posteriorment crearem un curs o accedirem a un curs ja existent i com podem veure a la part esquerra tenim l'opció d'accedir a les carpetes del nostre curs, al directori. Podria ser interessant, com és el cas que farem, de crear una carpeta específica per guardar tots els documents digitals. Un cop creada la carpeta, entrarem dintre d'ella i afegirem el fitxer SWF que anteriorment hem obtingut per l'exportació. L'escollim i un cop el seleccionem, li diem OK i pujarem clicant el botó al servidor. Serà molt important, un cop tinguem aquest document al servidor, poder amb el botó dret copiar la seva adreça URL perquè l'haurem d'inserir amb el codi pertinent. Un cop ja tenim el document pujat, tornarem a un curs de Moodle, activarem l'edició, com aquí podem veure, per tal de crear una activitat que ens permeti inserir aquest document. En el nostre cas, agafarem una etiqueta, com aquí podem veure, hem escollit tipus de recurs etiqueta accedirem a
Bueno, com podem veure, de codi HTML ja veiem que té un entorn diferent, i ara un cop som dintre enganxarem el codi que prèviament ens havia mostrat la pàgina HTML que ens havia creat l'exportador. Aquí ja tenim doncs el codi, i el que haurem de fer serà personalitzar alguns d'aquests paràmetres. Especialment serà el de personalitzar la URL del document, també les mides. Aquí veiem doncs com estem personalitzant les mides, l'amplada, estem posant en aquest cas unes mides que s'adeqüin al nostre objectiu, l'amplada, l'alçada, també ara a continuació la URL del document. Per això anem fins al document que hem pujat i amb el botó dret li copiarem aquesta adreça per inserir-la dins com a paràmetre del codi. Aquí doncs podem veure que hem seleccionat i hem enganxat la URL del document. A continuació també el nivell de flash, de zoom, el posarem a 2, i el mateix farem per la part de codi que correspon a l'altre navegador, en aquest cas l'etiqueta embed, que és del navegador del Firefox. Seran els mateixos paràmetres que els haurem de personalitzar dues vegades. Bé, un cop ja hem acabat, com aquí podem veure, ja tenim tot el codi inserit. Anirem al final i gravarem aquest recurs, aquesta etiqueta de curs que ens ha de possibilitar poder visualitzar el document dintre del curs de Moodle. Com ara veiem, un cop ja s'ha gravat, doncs ens apareix aquí, veiem perfectament que el nostre document inicialment en PDF el tenim com un document digital inserit amb aquestes prestacions interactives dins d'un curs de Moodle.